Hi ha un dels àmbits, el primer, en aquest muntatge, tot i que l'ordre dels àmbits pot variar al llarg de la itinerància, que és el de les mans i el domini i el poder, no? On, a partir d'aquest retaule romànic, on veiem gestos que tenen a veure, doncs, amb el gest de benedicció, amb la súplica, o les mans que amenacen agafant una espasa, etc. Veiem un repertori de gestos que tenen relació, doncs, amb això, amb el poder, amb l'autoritat, i que a través de, per exemple, l'obra d'Antoni Muntades, en què agafa fotografies de personatges públics, polítics i altres autoritats de la premsa, sobretot de la premsa francesa, veiem certes correspondències, no?, entre aquests gestos de les mans del poder i aquests altres gestos, doncs, de certes figures d'autoritat ara en l'actualitat. O allà a l'inici trobem una obra de l'artista Levi Horta, en què, si ens fixem, veureu unes tauletes, unes tablets, on apareixen imatges de polítics en, doncs, el Senat o en parlaments, en sessions, diguem-ne, de treball, on ells, a través de tablets, sobretot, o de mòbils, fan activitats extraoficials durant aquestes sessions com parlamentàries, com, per exemple, fer crucigrames o fer compra online o consultar pornografia o jugar al pòquer, no? Llavors, també aquest ús de les tauletes ens fa pensar en aquesta gestualitat del poder que ara, doncs, s'ha enriquit o s'ha transformat amb gestos com clicar, com retuitejar, com fer likes, no? Que també ajuden a construir aquesta imatge pública del polític o de les figures d'autoritat a través de les xarxes socials. Són més discrets que els gestos, no?, i la corpografia de les grans arengues o dels grans discursos, però també moldegen aquesta visibilitat, doncs, d'aquestes figures en l'esfera pública.